Avui sembrarem flors, com són la calèndula i l'alfàbrega, que són molt beneficioses pel nostre hort. Per fer-ho necessitem la terra. Ara per... Vale. Posem terra. Com sabem si en fem prou? Ens es cobreix així, se separa amb la mà i s'escampa fins a dalt. Un cop tenim la terra escampada, el que farem serà, amb un llapis o amb el dit, o un bolígraf o el que tinguem a mà, fer petits foradets al mig. Forat més o menys que sigui 2-3 vegades més gran de la llavor. Més o menys farem meitat i meitat de la safata per cada una. Agafarem 2-3 llavors per forat i els hi posarem. Ja la calèndula. Ja ho tenim sembrat. Ara, a l'hora de regar-ho, en comptes de regar-ho sobre, que ens mullarien totes les llavors, el que farem serà submergir-ho. Acompanyem-nos i us ho ensenyo. Ara el que fem és deixar la safata aquí sobre, que l'aigua entri per sota, i a la que agafi pes i s'hagués d'enfonsar, ens ho portarem. Siguem ordenats, posem etiquetes, que més d'una vegada no sabíem què havia plantat on, i així sabrem que la calèndula és tota aquella banda i l'alfàbrega tota aquesta. Check!